Xàtiva ha celebrat el tradicional homenatge als maulets que commemora el 25 d'abril de 1707, data de la derrota de les tropes austriacistes en la batalla d'Almansa i de la que Xàtiva va patir les conseqüències, amb la crema per part de l'exèrcit de Felip V fa 312 anys. Una vegada més, la plaça de Sant Francesc es va abarrotar de públic per recordar als defensors del Regne de València, al lloc on es troba la Pedra dels Maulets. Si l'any passat es commemorava el 40 aniversari de la seva col·locació, enguany es celebren els 40 anys de l'ensenyament popular a l'Escola d'Adults de Xàtiva, motiu pel qual fou Paqui Borocs, la directora del centre, l'encarregada de llegir el manifest. El 25 d'abril, així, està present cada dia en la quotidianitat de l'escola, respectant les diferències culturals, integrant en la nostra cultura i societat les persones joves i adultes. L'Ajuntament de Xàtiva és l'organitzador d'aquest acte al que també donen suport i en el que participen col·lectius i associacions, com ara el Sindicat de Treballadors i Treballadores de l'Ensenyament del País Valencià Intersindical Valenciana, Xàtiva, el Consell de la Joventut, Acció Cultural del País Valencià La Costera, l'Associació Amics de la Costera, l'Escola d'Adults Francesc Bosch i Morata i la Federació d'Escoles en Valencià La Costera. Ja és el quart any que commemorem aquest homenatge. El fet que l'Ajuntament reprenga de nou aquesta commemoració és important, sobretot perquè els col·lectius participants se senten reforçats en l'activitat cultural que realitzaven i espera i desitja que en els futurs anys es commemore aquesta cita històrica perquè és important per saber d'on venim i saber cap on anem. Cada any ens trobem amb moltíssima gent, al final acaba sent un reclam participatiu, cultural i social per moltíssimes poblacions properes i és d'agrair perquè el fet de retrobar-nos en una cita històrica comporta també tindre moltíssima activitat cultural en la ciutat. He de recordar també als espectadors que tinguem al Museu de la Casa de l'Ensenyança aquest quadre que representa la batalla d'Almansa, que és una sessió del Museu del Prado i que espera que en relació a totes les activitats que anem a realitzar en aquest dia pugui també tindre ressò i activitat. Per amenitzar l'homenatge es va comptar novament amb la presència dels Miquelets del Regne de València i de l'Escola de Danses. Tots dos formaren la comitiva que des de la plaça de la Trinitat van recórrer el carrer Montcada fins a arribar a l'emplaçament del Monument als Maulets. Jo, Joan Baptista Basset, general de les armes del Regne de València, amb els Miquelets, he vingut per posar fi a la tirania de Felip d'Anjou i a les abusives càrregues senyorials. Quant de temps fa, senyors, que patim? Ara fa 13 anys. Els llauradors valencians foren derrotats per combatre aquestes càrregues. Amb l'arribada del francès pensaren que les coses canviarien. Però ni els precs trobaren clemència, ni les llàgrimes consolen. Ni les lletres, resposta! No poguera conduir-vos cap a la llibertat. Muira jo infamement, i visca la pàtria valenciana! O vèncer! O morir! O vèncer! O morir! Visca la fidelíssima ciutat de Xàtiva! Visca! Ah! Ah! Atenció! Ah! En la teatralització es va posar l'accent en la visibilització de les dones de l'època. Portàvem la terra, criàvem a la família, manteníem una economia productiva en temps de guerra que era molt difícil, però també acompanyàvem a les tropes. I volem donar visualització a aquelles dones que han estat esborrades de la història. Aquelles dones que de linatge noble o d'origen pobre del poble, mauletes, estaven unides les dues parts per a defensar la seva terra, la seva llengua i la seva cultura. Seguidament tindria lloc l'acte més protocolari amb els diferents parlaments i les peces musicals de la violinista Marta Margalls. L'alcalde Roger Cerdà lliuraria a Paqui Borocs, en record de la seva participació, una serigrafia de l'artista plàstic Rafa Morata anomenada As de furs, as de focs. M'ha sentit molt emocionat
per a mi i per al que representa en aquests moments, que és el Centre de Formació de Persones Adultes Francesc Mor i Morata, i amb motiu dels 40 anys d'educació popular, ha estat una responsabilitat per a mi molt gran, perquè significa donar vista, ficar en l'aire tot allò que fem per la cultura, la defensa de la nostra llengua, la nostra idea com a país. I entonces, clar, el fer un Parlament a la ciutat de Xàtiva en un dia tan commemoratiu i tan important com és el 25 d'abril, la veritat és que això dona un poquet així de por, i per a mi ha sigut un orgull el que se me presentara aquesta opció i res, i que espero que les paraules apleguen al cor i que se transformen en accions sempre per la nostra llengua, sempre per la nostra cultura i sempre sentim-nos molt orgullosos de qui som, d'on venim i sobretot tinguem molt clar cap a on anem. És una responsabilitat que tinguem des d'avui pels que venen darrere de nosaltres. Per últim, mentre sona la tocata de la colla de tabaleters i dolçainers La Socarrà, començaria la desfilada de la Muixeranga de Xàtiva, portadors de la corona de llorer que lliuraren als miquelets del Regne de València. D'ells, les mauletes foren les encarregades de dipositar-la als peus del monument. Com a colofó actuaria la Muixeranga amb les seues figures.